És insuficient. És una demanda que nosaltres també hem situat des de fa 3 anys sobre la taula, que abans amb el Partit Popular era com parla amb una paret, i ara estem contents diguem-le d'aquest canvi d'escenari en què hem participat, estem contents que estigui sobre la taula la reforma d'aquesta llei d'arrendaments urbans, però no és suficient en allargar 5 anys. O sigui, per una banda s'ha de donar més estabilitat, però per l'altra s'ha de plantejar limitar les pujades abusives, que no vol dir, compte, que no es pugui fer negoci amb, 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 amb el lloguer d'un habitatge. No estem parlant dels lloguers antics congelats, no, no. Però estem dient que es posin límits, perquè una pujada d'un 10, d'un 20, d'un 30% és totalment abusiva i no té res a veure amb els ingressos reals de la població de Barcelona. Aleshores, el que estem dient és lloguers justos, lloguers que siguin raonables i que puguin ser pagables per la gent que viu a la ciutat. I és molt important destacar que no parlem de gent vulnerable. Parlem de la gent vulnerable, però parlem de les classes mitjanes, parlem en general de la gent treballadora. O sigui, no estic farta d'anar al supermercat, d'anar a l'escola del meu fill i que cada setmana hi hagi una família que se li acaba el contracte del lloguer i que et diu que no es pot quedar al barri, que ha de treure els nens de l'escola i els ha de moure. Vull dir que això té una repercussió per les vides de les persones i pel model de ciutat, que si no actuem ràpid pot ser massa tard i nosaltres no volem tenir una ciutat amb totes les zones cèntriques buides, sense ànima, i la gent vivint a la perifèria, movent-se cada dia amb transport per poder arribar al seu lloc de treball, que és el que passa a moltes grans ciutats, una cosa que és totalment insostenible. o Realment volem que tots els barris de la nostra ciutat hi hagi veïns vivint.